Des de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques estem i continuarem estant al costat dels nostres alcaldes i alcaldesses i electes, perquè és la millor forma d'estar al costat de la nostra ciutadania, de la ciutadania del país. Per això, a partir d'avui, hem començat amb el Segrià i l'Alt Urgell una ronda de visites telemàtiques als diferents consells d'alcaldies de tota Catalunya, per conèixer de primera mà, en este moment de sortida de la crisi sanitària i amb la necessitat d'amortiguar la crisi econòmica i social, poder conèixer de primera mà les inquietuds, les preocupacions i les qüestions que de forma agregada han de representar el mandat de l'Associació Catalana de Municipis per estar al costat de la nostra ciutadania, dels nostres municipis. Per això, en este anhel de proximitat, volem conèixer de primera mà totes les observacions i totes les suggerències dels nostres alcaldes i alcaldesses com a principals garants de la bona ciutadania del nostre país.